Molt bones a tots i benvinguts al capítol 7 del Pokémon Soul Silver Duolog. Capítol 7, capítol del líder de gimnàs, estem davant de Pegaso, el primer líder, en teoria tipus volador, però aquí pues, serà una altra cosa. I no he entrenat, bueno, ja us vaig dir que no entrenaria, que m'enfrontaria tal qual, tenim aquest equip. No ho pots fer el 9, però jo crec que pots fer alguna cosa, perquè el seu més baix em sembla que està el 9 i el més alt el 13, així que encara podria fer algun nou. I els altres 4, que bueno, tenen nivells així, els atacs ja no me'n recordo, els tipus ja no me'n recordo, però és igual. Començarem en nou i aviam què passa, va? Així que, primer líder de gimnàs, primera medalla en joc, i com a moment puc permetre que se'm mori un Pokémon, però ja, o sigui, hauria d'intentar aconseguir aquestes dues primeres medalles sense cap baixa. Com a molt, com a màxim una. I el primer gimnàs, Electabuzz, nivell 9. Bueno, no sé quin tipus serà. Però vaig a fer ganxo alto. Ganxo alto crec que guanya allò de... No sé què ho he dit cada capítol. Guanya l'habilitat, que et sembla que tenia alguna habilitat que millorava els atacs amb cops de puny o alguna cosa així. És molt eficaç, és dèbil a la lucha. Cabeza de cent, aviam què fa. Neutre, vale. Pot ser molts tipus. Jo crec que segueix un ganxo alto, és molt eficaç. Clar, és que a la lucha guanya molts tipus, jo tampoc sé ben bé què pot ser, però... No m'hauria de matar ell amb un rencor, no, rencor... Sembla que baixa els PPs o alguna cosa així. 4, vale, tinc 25. No sé si estan randomitzats els PPs, crec que també estan randomitzats. Vale, mort. Queda l'últim ja, nivell 13. És molt nivell, eh? És molt nivell. Pujaré un parell de nivells, potser? M'ha donat molta experiència. Que poquet. Xerinja! Oh, només té un de vida, aquest! Pues jo crec que això està guanyat, eh? Perquè no tindrà l'habilitat, no crec que random... O sigui, no crec que de forma aleatòria en Xerinja tingui l'habilitat de superguarda. I com que només té un de vida, amb que l'ataqui, el moto, així que... Crec que Canto helado és el millor, perquè té prioritat. No? Protegió... Oh, puta, té el superguarda. Esfera oral, merda. Merda, per què té superguarda? Per què té... Oh, dios. Pues ara t'he trobat... Oh, merda. Què pot fer-li mal? Vale, ja sabem que el gel no. Volador, si és planta, ja li hagués fet mal. Si és... Bueno, clar, és que hi ha dobles. Pot tenir doble, tio. Però ja vaig a fer meteoro, vola. Esfera oral no més molt eficaç. Perquè jo sóc tipo acero, crec, com el Pinocho. Me cago en Dios, perquè té superguarda, tio. Vale, no tinc més atacs per fer mal ja, així que... Tenim de treure d'aquí. I aquí trec. A what the fuck no, val? Perquè en what the fuck... Té l'habilitat aquesta que tots els tipus... Tots els atacs són tipus normal, així que... Ah, però tinc... Tinc tormenta arena. Vale, anem a treure un WTF. Anem a fer tormenta arena. Si no és tipus roca, acero o tierra, mor. Lanza lluvia, vale. Meteorobola canviaria tipus agua si està plovent. Pájaro osado, o sea, no sé qui ja està. Quin lío. És molt eficaç. No! What the fuck, crític. Oh, és mort! No! No, ha passat el mateix que el negro 2. El blanco 2, el negro 2, ja no sé quin joc era. El robot, pájaro sati, robot, i s'ha mort. Bueno, m'emporto l'experiència amb en Pinocho. No, tio. Bueno, what the fuck, era aquell Pokémon que no sabíem què fer-ne. Pues ja sabem què fer-ne, enviar-lo al PC, com a primer Pokémon mort. Però per què té l'habilitat aquesta? No és tan random... Oh, tio, en Xerinja no li afecta el random? Els tipus sí que estan canviats, perquè Meteorobola no li ha fet mal.
quin tipus serà Pajarosado? Perquè clar, jo soc dragón, planta... M'ha fet crític. Emetes, que els emetes què? Són els que toquen o no? Jo no sé quin atac ens dona aquí. Respiro. No sé què, respiro. Però respira és un atac? Respira és una cosa que fem de manera natural, en sèrio? Li hem d'ensenyar a respirar un Pokémon per emeter? No, era aquí. Destructor i una... Ah! Hòstia, és veritat, que Destello no era Destello. Destructor... Què tipo és? Què? Tipo acero. 95 de puto, hòstia. A veure, Pampinocho, això, que té està. No? 95, tipo acero, Pinocho, sí. Anem a ensenyar-li en Pinocho. I li traiem... Crec que li traurem això d'Alivio. Perquè afilar ens augmenta l'atac físic i ens pot anar bé. Vaig a treure-li a Livio. Vale, ara en Pinocho té un atac amb Stab. En Chachi també podia prendre, però en Chachi està al 4, encara pot aprendre coses per nivells. Ai, hòstia, porto de l'MT. No, em pensava que aquí... Oh! Fuck! Es perden els MTs. Això és una putada, eh? Primer poder, solo disminuir la defensa especial... És com un psíquico, no? Pel que veig. 100 de potència, tipus normal. Ni 80... No, això no, això no m'agrada. Això no m'agrada. Oh, doncs ara ja he perdut Destructor. Bueno, era per en Pinocho, jo crec que està bé, perquè tipus 0 ens durarà... Ens hauria de durar bastant de temps, professor Elm. Què et passa, professor Elm? Què? Què passa? Què? Està a la tienda de Pokémon en un huevo. Ah, bueno, doncs mira. Ja tenim substitut... No, què... Però que no he trucat jo a la... Vale, no t'he guardat... No. Guarda'm diners. Però... Cago en... Dios, mami, aviam. Ahorra, sí, guarda'm el dinero. Després em farà falta, però bueno, o sigui, si només m'has tret 500, no m'estàs arruïnant tampoc, així que... No hi ha problema. Hem perdut un Pokémon. Bueno, he avisat que com a molt em podia perdre un... Així ha set, ara necessitaria no perdre cap fins al tercer gimnàs, una cosa així, tercer, quart gimnàs. Aleshores ja potser podria perdre el segon Pokémon, però... Hem perdut un tipus dragón, hem perdut l'Squirtle, que no sabíem què fer-ne amb ell, però... Quan evolucionés segurament perdria la seva habilitat, en guanyaria una de nova... No, canviar-li... No, aquesta no, la dels morts és aquesta. Ah, portem ja 7 capítols. No sé si capítol 6, capítol 7, és igual, avui és el 7, eh? Però 7 capítols i ja un mort, doncs no és una bona mitjana, val? Perquè, home, si n'hi ha un mort cada 7 capítols, haurien de ser 70 capítols. Perquè se me'n morin 10 i després quedi l'11, sí que el capítol 77 ens morim. No, en veritat no funciona així, és una llàstima. Bueno... Pobre Squirtle. La tàctica crec que era la bona, eh? Fer allò del Torment Arena, jo crec que sí. Jo crec que era el que havia de fer, perquè... Si no havia d'estar canviant Pokémons, trobar l'atac que li afectés i m'acabaria fent mal... Perillaria que se'm morís un altre Pokémon. Si s'havia de morir algú, que sí que potser millor aquest. Pel fet de que té l'habilitat, una habilitat que no m'agrada i el fet de que és... És l'starter que ha triat el Joey, així que ja, diguéssim, ens eliminem una mica el problema aquest de si el fem servir encara que el tingui l'altre, bueno, no sé. Vaig a posar en Bobser de primer. Anem a buscar l'ou i tirarem cap avall, que per cert podrem atrapar Pokémon, que s'anirà al PC, perquè si tenim l'ou a sobre, que l'ou no sé si estarà randomitzat. En teoria li surt un Togepi. No sé què sortiran aquí. Ets tu? No? Té mal de... Què? Ah, mi... M'ha comprat una poció? Hòstia! Que em compra coses! I tu em dones l'ou. Hòstia, em pensava que el tio de... Vale, no sé per què em pensava que el de laboratori era el tio que va disfressat com un botones d'aquests de... d'hotels. Bueno, em dones l'ou, no? Vale. Bueno, doncs el portarem a sobre fins que s'obri, no sé. Ja, potser li seria un Riolu a l'equip, eh? Si veig que el que ens surt té un nivell més acceptable... Què passa, tu, ara? Qui ets, tu? Ese huevo? Sí? Esto es lo cierto, sí?
Bueno, sí, que et vidrem el huevo. No, no entenc. No, no entenc a què ve aquesta escenet, aquesta escena de la... Ai, mira, una merda d'aquelles. Que no puc vendre. Oh, sí. Ho vaig intentar? Ah, no ho sé. Per cert, tinc boles. Perquè... Clar, he d'atrapar. 4 i 1, no. Vull més. Vull més perquè pot sortir qualsevol cosa i si surt algú amb un ratio molt alt, estem fotuts. I no vull estar fotut. Així que... Comprem... Només tens pokeboles. Home, ara tenim bastants calés. Clar, hem guanyat el líder de gimnàs. Vaig a comprar-ne unes 8. No, vaig a comprar-ne més, perquè després... Crec que hi havia una cova. Crec que hi havia una cova abans d'anar al següent poble. I després hi ha un pou. Em sembla que hi va haver un pou amb els lowpokes o alguna cosa així. Que els hi tallaven la cua. Em sona alguna cosa així. I no sé si podríem atrapar... vull dir, comprar boles fins aleshores. Llavors, a veure, podem anar... Hòstia, podem anar també... Podem anar també allò dels 1 o 1. Ah, amigo, no sé si sortirà. No havies... S'havien de fer alguna cosa per fer-la sortir? Necessita les ruïnes aquestes. Ah, amigo. Era aquí? Ruïnes alfa? Era això d'aquí, no? Lo dels 1? No sé si surten. Els he de fer aparèixer jo, perquè recordo que s'havien de fer com uns trencaclosques. Ara, aviam. 1-1. Bueno, no serà un 1-1, no? O sí? Medicham! Oh! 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 Home, nivell 5. Nivell 5, aviam què li fem per no matar-lo. Aviam, un atac fluix, Bobser. Cabeza de 100, 85, 30, 55... Ja fa un ultrapunyo, perquè és que el de 30 pot pegar 5 vegades i... Vale, és resistent al veneno. Lanzamugre. Això és tipus veneno, també. Bueno, en teoria. Pot ser tipus veneno, perquè som resistents al tipus veneno nosaltres. Perquè som tipus veneno, o sigui, tot... Bueno, vaig a fer un altre ultrapunyo, no crec que es mori. Vale. Vale, perfecte. Antojo. Molt bé. No sé què fa Antojo. Pokéball. Sé que ets una segona evolució, però estàs a molt poca vida. Podries atrapar-te. I... Olé! A la primera. Vale, tenim un Medicham, que no sabem quin tipus és. A veure... Roca Psíquico. Ah. No conec a ningú amb aquesta combinació de tipus. No, diria que no. Oh, sí. No. Sí, aquell Pokémon que és com una lluna. Sembla que sí. Bueno, Roca Psíquica. Bueno, en un mote. Bueno, no sé. Vaig a posar-li... Ets un 1-1, perquè tu estàs a la cova 1-1. Però, com que tu sí que sabem qui ets... Vale? Tu sí que et coneixen. Els unknowns, em sembla que el nom ve de unknown, o sigui, que no se sap què és. Però com que aquest sí que sabem què és, li posarem known, o sigui que sí que sabem què és. És un joc de paraules en anglès. Que no sé ni si l'he fet bé, però és igual. Són noms, o sigui, els noms no tenen regles, els hi pots posar el que vulguis. Anem a veure el... No, anem a atrapar primer un Pokémon de la ruta aquesta, 32. Per serà... Bé, és igual, sé que hi ha més rutes cap a l'esquerra, però com que després tot això es comunica, ja atraparem més endavant. Anem a atrapar aquí. Ruta 32. Primer Pokémon de ruta... És un Spearow. No, tio. Un Spearow, no. Sigues tipus 0 o algo així, sisplau. Sigues algú bo. No moris. Uf, que just. Crisi de defensa? En sèrio? L'Espiro s'atraparà d'una bola. No crec que s'escapi. Mira, último objeto usado. I així tenim dos Pokémon al PC i podem anar a mirar els dos a la vegada, no? Perquè si tiro una valla, canvi de ruta o ja, no, o ja és tota la ruta... És que no ho sé. Hauria de mirar el mapa. Hauria de mirar el mapa.
Tipo normal. Vaya, vaya mierda. Vaya mierda. Un nom de merda. Un nom poc èpic. A la EIOU amb accent. Nom de merda. No, és que està, és nom de cheto, oi? Té nom de cheto. A veure, però no. Primer veiem el... Com es feia per mirar el mapa? Pocket Gear, mapa, sí. A veure, ruta 32 és tot això fins aquí, fins a la cova. Vale, després hi ha la cova, i aquí hi ha a la ciutat, el poble. Pozo Slowpoke, no, poble és això d'aquí. Vale, això és el poble. Que ja hi ha gimnàs aquí, crec. I això és el del pozo aquell, el Pozo Slowpoke. Vale, hi ha la cova, vale, podíem atrapar... Ruta 33, ei, espera, ruta 32... Cova i... I per aquí dalt, les ruïnes que hi hem atrapat, i queda aquesta, la 36. Però com que això comunica, ja quan vingui d'aquesta ciutat i arribi aquí... Parque Nacional? Ah, sí, el dels bitxos. Vale, doncs ja quan vingui per aquí, com que haurem de fer això d'aquí, doncs ja atraparem els dos Pokémons, a la 36 i a la 37. De moment, tirarem cap avall. Anem a mirar aquests Pokémons que hem atrapat. I a veure què són. Per cert, és de nit en el joc? I són ara les 8 i quart? Home, és estiu, no és de nit, però a l'hivern això seria de nit. Inclús a la tardor seria de nit. Inclús algunes èpoques de la primavera també seria de nit. Anem a veure, aviam. Caixa dels vius, vale. Ah. Menos. Potencia de ataque especial si otro tiene la vida más. Una mierda habilidad, que es aquella de los conillos, aquellos eléctricos. Vale, te doble golpe. Que pega dos vegades. Y prou. Vaya mierda. 25 de potencia tipo volador. Antojo 80. Físic. Pues 75 de precisión, que poc. Hueso palo. Con hueso puede hacer retroceder al enemigo. Home, 80 de potencia. Físic también. Tipo roca, perdó. I lanza mugre, 120, lanza mugre és tipo veneno. Em sembla que no se li ha canviat el tipo. 135 de potència, 90 de precisió. Està molt, molt bé. I pot enverinar. Això és l'hòstia. No us ho negaré, això és l'hòstia. I a la AO, potència d'ataque tras recibir un golpe crítico. Risc de defensa, elèctric, lluvia ígnea. 115 de potència especial, 80 de precisió. És que aquesta precisió són una merda. Excavar tipo hielo. 115. I reflejo. Ah, reflejo segueix en psíquic. Això dura de 2 a 5 turns. Deu ser com un girofuego, suposo. Però no crec que això vagi pagant de 115 cada torn, no? O sí? No ho sé. Però igualment, 80 de precisió no m'acaba de convèncer. El Medicha me mola, eh? Lanza Mugre me mola. I Hueso Palo tampoc està malament. Crec que ens el quedem. I no me treure un Riolo d'aquí. A més és Psíquico. Roca Psíquico. En Riolo què era? Psíquico i prou. El problema d'en Riolo era una mica els atacs. Crec que eren bastant dolents. Perquè Hiperrayo és dolent. Això, tipo dragón, 70 de potència física. Bueno, i Puño Sombra, que... Sí, bueno, no està malament, eh? Però té unes estadístiques bastant pitjors que les de Medicham. Les del Known. Així que agafarem amb Medicham, sí. Ens quedem amb Medicham de moment, però no me posaré de primers. No vull ara estar fent la merdeta aquesta d'anar canviant i això. Ja, algun dia que em doni per entrenar, entrenarem en amb Medicham. De moment anem a seguir amb aquest equip. Que ara ja no tinc 4 Pokémons, tinc 3, perquè clar, se m'ha mort... No, perdó, ara no tinc 5, tinc 4. Abans tenia 5, perquè diria l'Squirtle, per aquest no conto. Ara tinc 4, però jo crec que... Oh, no he curat. És igual. Qui es vol curar? Tira cap avall, ja està. Posa't a lluitar. Vols lluitar? No vols lluitar. Què em dones? Augmenta el tipus planta. Sí, l'Skarmory. L'Skarmory té allò de... Xupar vides, em sembla. Ah, no! És Melagotar, que és tipo bitxo. Uf, quin lío. Hi ha algú que tingui atacs de planta?
No, Electrocañón no, bueno, es bicho. Me va a dotar, pero bicho. Ah, ningú, pues a la mierda. A la mierda, així de clar. Ara, crec que tenia un objecte per millorar els atacs d'aigua. Aquest sí que va lluitar. Vale, lluitem, fem aquest combat, que per cert ja portem 20 minuts, eh? Ja portem 20 minuts, com passa el temps? Fem aquest combat i ho deixarem aquí. Operator Bob amb Bipong. El mono aquell que té evolució. Vale, vaig a fer ataque ocio. Si sona la flauta i pega 5 vegades. És neutre. Només dos. Només dos, Bobser. Pues agafa un ultrapunyo, no. Ultrapunyo, no. Cabeza de cent. Maybe. No, no et curis. No veia un combat pesat. Està a nivell 6. Està molt baix de nivell. Crec que aquest joc... Ui, és molt eficaç. Oh! L'hem matat. Aquest joc té un problema bastant gros amb els nivells, no? No estan ben escalats. No sé si és per al random o és que l'original ja és així. Vale, en Bobser puja un nivell i mig. Mare meva. Tiranita. Ups. Ups. Nope. Anem a treure el nope. I que faci un ultrapunyo, a veure. Clar, si és tipus roca siniestro, que no ho serà. Però si ho fos, que no ho serà. Ah, no, clar, és tipus tierra ara l'atac aquest. Bueno, igualment. Igualment, no? És molt, molt eficaç, mira. Oh, ui, que poquet. Mismo destino, merda. Bueno, a veure, no el mato d'un altre... No, no passa res, no passa res, perquè no el mato. Puc fer ganxot, no el mato. A no ser que facis crític. No facis crític, no. Ara no facis crític. La primera vegada que demano a algú que no faci crítics. Truco fuerza... Canvio de su ataque y defensa. Bueno, crec que té bastant atac i bastanta defensa, així que no crec que hagi afectat en gaire. Podria fer Mega Gotar? No, vaig a fer un ganxo alto. L'hauria de matar, oi? Bueno, no sé, perquè com que s'ha canviat l'atac i la defensa... Crític. Bueno, ha fet el crític potser quan no tocava. Tocava en el primer atac, això, però no passa res. No, no t'ho tinc en compte, nope. Has pujat de nivell, no t'han fet mal... No t'has mort? Ah, està bé, està bé. Vale, bueno, bé, bé, no? Bé, una medalla, una pèrdua, però bueno, està acceptable, està acceptable. Deixarem el capítol aquí. M'hauria d'anar a curar, potser, però passo, vale? Seguiré cap avall. Si no recordo malament, crec que hi havia un centre Pokémon, així que intentaré arribar a ell i ens curarem allà. Així que, nois, deixem aquí el capítol. Ens veiem en el següent capítol. Aviam com avança la cosa. Que vagi bé. Adéu.